el meu nom és Abel Gómez Antequera Ábalos, toque el violonchel i m'agradaria moltíssim participar en aquest programa, ja que m'encanta compartir la meva música amb la resta de la gent. Hola, me llamo Bea Diago Pardo, tengo 13 años y soy de Valencia. Ya les voy a dejar un poco de lo que hago. Hola, som d'Oliva i d'Elia, de l'escola de Miguel Ángel Bolo. Ens agradaria presentar-nos a aquest concurs per a mostrar a la gent el nostre talent artístic contemporani.